Estamos vivos de milagro és més que una frase. Reflecteix l'essència del taller de músics. Ens parla de la resiliència davant de la incertesa, del coratge que cal fer per somiar, fins i tot quan el camí semblava desdibuixar-se. És un ressò de la vida artística que batega en cada nota, un homenatge a l'esperit creatiu que Enrique Morente encarnava i que nosaltres hem adoptat com a divisa. La nostra història és la suma de petits miracles, trobades inesperades, oportunitats que s'obren allà on abans només hi havia desafiaments i el poder transformador de la música que aportar-nos el sentit i la bellesa també en les circumstàncies més adverses. Com el flamenco, aquest Estamos vivos de milagro, vius de miracle, celebra la vida en la seva fragilitat i la seva grandesa. És el crit dels que persisteixen, dels que creen, dels que creuen en un art que transcendeix, alimenta l'ànima i es manté, com nosaltres, a peu i a cavall contra el vent i la tempesta.